Mentrestant, els dos sindicats majoritaris, Comissions Obreres i UGT, no descarten una vaga general. Esperen el resultat de la reunió que avui hora baixa mantindrà a Madrid el president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, amb els líders sindicals estatals. El govern confia en arribar a un acord. Els representants dels treballadors ja han advertit que no acceptaran mesures com llevar força als convenis col·lectius, reduir la indemnització per acomiadament a 20 dies per any o fixar l'edat de jubilació als 67 anys. Jo crec que tots els treballadors i treballadores d'aquest país no poden consentir això i no ens poden quedar aturats i demant plegades i callats si pretenen dur endavant totes aquestes reformes. Y esto es el inicio de una huelga general irremediable si el gobierno central no modifica sus posiciones, por lo que han filtrado son absolutamente negativas para los trabajadores y de llevarlas a cabo en un decreto ley, pues la huelga general faltaría fijar fecha, pero ya estamos trabajando para que sea un éxito. I tot això passa el dia després de la vaga de funcionaris. La jornada va transcórrer amb normalitat i va acabar amb una manifestació que va ser més majoritària que l'aturada en si. El seguiment de la manifestació va ser més ampli que no el de la vaga. Els sindicats calculen que hi varen participar entre 12.000 i 15.000 persones, tot segons els manifestants perquè els serveis mínims havien estat excessius. La participación ha sido no espectacular, pero ha habido participación en las empresas públicas. Lo que pasa es que servicios tan esenciales como el transporte ha habido unos servicios mínimos de un 80%. No van faltar protestes contra el president del govern i també es va sentir una demanda de mobilització d'àmbit europeu. Hi ha d'haver una reunió internacional a Ginebra, dins d'octubre, en què se parlarà sobretot d'aquest atac que s'està produint a tota Europa en el servei públic. És a dir, perquè això ja no és un atac només en els nostres salaris, sinó que és un atac a la qualitat del servei públic. Des de l'executiu balear no temen una convocatòria de vaga general després d'una aturada que va tenir una incidència baixa. Però en tot cas és una responsabilitat dels sindicats i dels treballadors que finalment se convoqui una vaga general o si es pensa que se donen les condicions perquè una vaga general tingui el seguiment que els convocants d'una aturada d'aquestes característiques esperen. A nivell estatal, les manifestacions han deixat una fractura sindical. CSI-CECIF ha anunciat que trenca el diàleg en Comissions Obreres i UGT perquè asseguren que es varen prendre l'aturada d'ahir com un assaig d'una possible vaga general. El delegat del govern, Ramon Socias, ha celebrat que no hi hagués incidents i ha xifrat en un 11% la incidència de l'aturada a l'administració perifèrica a Balears. Per a Socias, els funcionaris que han patit les retallades salarials han entès el que significa tenir un lloc de feina assegurat en un moment de crisi. Hi ha hagut molta gent que, malgrat a ningú li agrada que li toquin la butxaca, ha entès que en aquests moments en què tots ens hem d'estrenyar el cinturó, tal voltes que tenen més facilitat per estranyar-se'l i també és més fàcil estranyar-los, també s'ha de dir, no? Perquè són les dues coses, són aquells que tenen garantit el lloc de feina.